Hola, sóc el Ramon Insa, director de l'ESO. En els primers cursos d'aquesta etapa tenim una organització que ens permet que els tutors estiguin moltes hores amb els seus tutorats i d'aquesta manera podem fer un acompanyament molt proper, tant acadèmic com personal, en aquest moment de canvis, en aquesta etapa en la que passen de nens a adolescents. En els cursos més avançats de l'ESO, a tercer i a quart, centrem la tutoria en altres aspectes, com l'orientació acadèmica i professional. Al tot al llarg de l'ESO treballem per projectes, cosa que ens permet que l'alumnat vegi la utilitat del que està aprenent. El que aprenen ho utilitzen per fer alguna cosa, sempre intentant que hi hagi una vessant social i vegin que amb el que ells fan poden fer del món un lloc millor.